Dos quarts i un minut de 10 del matí i estem aquí en aquest Línia Directa amb l'alcaldessa. El primer Línia Directa amb l'alcaldessa d'aquest any 2023. Ja sabeu que des d'ara i fins a les 10 del matí aquest espai és el que volem és aconseguir que la ciutadania es pugui posar en contacte, comunicar-se de manera fàcil amb l'alcaldia. Per això, evidentment, és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom. Doncs tenim aquí l'alcaldessa, ella està preparada, però també són imprescindibles les intervencions de la ciutadania. Per tant, us recordem que donem prioritat a les preguntes que arribin a través del telèfon del directe, el 93 574 13 14. També aquelles persones que ens envieu un àudio de WhatsApp al 608 74 8018. Ja sabeu que igualment, a mesura que anem rebent també altres missatges escrits a través de les nostres xarxes socials, del mail o del WhatsApp, també els hi donem sortida, però que tenen prioritat les trucades i els WhatsApps d'àudio. I us recordem que podeu seguir aquesta edició, com és habitual també, a través del Facebook de l'emissora municipal i a través també del Facebook de l'Ajuntament. Per tant, doncs, anem a començar. Abans de res, Isabel, volíem, doncs, ja que és el primer d'aquest 2023, com ha començat l'any a Santa Perpètua? La veritat que molt bé. En primer lloc, molt bon any a tothom. Ens vam acomiadar desitjant bon any i tornem a obrir aquest Línia Directa, doncs, això, amb el mateix desig de que aquest any sigui bo, si pot ser una miqueta millor que l'any passat, per a tothom, i aquest és el nostre desig. La veritat és que amb molta feina. Com sabeu, vam acabar amb molta feina, ho hem repetit en diverses vegades, aquesta pandèmia ens ha aturat moltes coses, hem hagut de fer una aturada molt llarga, fent altres coses que no estaven previstes, però, evidentment, les que estaven previstes s'han de fer igualment, i, per tant, moltíssima feina. Però molt contents de poder-la fer i compartir una vegada més aquests espais, recollint comentaris, queixes, felicitacions de tots els nostres oients. Doncs hem a veure què és el que ens explica la persona que tenim a l'altra banda del telèfon, que és la Gemma de Centre Vila. Gemma, hola. Bon dia. Hola, bon dia, Isabel. Bon dia, Gemma, què tal? Mira, és la primera vegada que truco, Però doncs molt bé, a veure si ho fas més sovint, Gemma. Sí, a veure. Mira, la meva pregunta és la següent. Digues. Vaig veure l'informatiu que es farien els vestuaris de la pista exterior de dalt, del que hi ha davant del pavelló. Sí. Voldria saber quan es començarien, perquè la meva filla juga a hockey. Sí. Llavors, allà pues, van tots els de hockey, patinatge i balonmano i tal, i voldria saber quan està previst que es comencin les obres dels nous vestuaris. Doncs mira, Gemma, això ja hauria d'estar fet. Just ara, abans de començar, estava comentant que hem començat amb molta feina, perquè aquesta aturada de la pandèmia, la veritat és que ens ha retrasat totes aquelles obres i activitats que estaven previstes. Han estat pràcticament 2 anys molt complicats. I ara, al tornar, el que ens trobem és que, clar, tots els municipis estan en la nostra situació, tothom encarrega obres, tothom compra més o menys els mateixos materials, perquè els ajuntaments, doncs, les compres són molt similars, i la veritat és que estem tenint problemes de subministrament de materials. Jo ara no et sabria dir exactament quan, t'ho mirarem i t'ho respondrem, Gemma, però està previst per aquests propers dies. Si no propers dies, properes setmanes. També t'haig de dir que concretament amb aquesta obra el que va passar és que no estaven previstes de posar dutxes, perquè sempre s'ha comentat, es havia comentat, de que per proximitat amb el pavelló, recordeu que l'anterior mandat vam ampliar molt els vestuaris i estava previst que es anessin a dutxar al pavelló. Però al final hi vam donar un parell de voltes i vam dir, escolta, estan allà, si podem fer uns vestuaris amb dutxes millor que millor, així ja no han de passar amunt i avall, i per tant també això ens va retrasar una miqueta el fer aquest canvi de compra que estava previst sense dutxes, i finalment vam decidir que sí. Està al caure, Gemma, de fet, serà abans d'acabar el mandat, lògicament, però jo no et sabria dir ara si comencem la setmana que ve o d'aquí 15 dies, però que a no trigar gaire, totes aquestes persones que fan esport allà, que com tu molt bé dius, són moltes, podran tenir els vestuaris i podran canviar-se, dutxar-se i marxar nets ja cap a casa. Molt bé. Puc fer-te una altra ràpida, rapideta? Mira, i tant. Jo voldria saber si el carrer Doctor Trueta, ¿vale?, o sigui, la baixada de l'Avinguda Barcelona, que fa cantonada amb l'edifici de Telefònica, que és Doctor Trueta, sí, allò ara s'obrirà per fer peatonal o no?
Perquè estan al carrer del costat i tenim els pàrquings allà i estem els veïns una miqueta per anar a veure si obriran o no obriran aquell carrer. No, aquest carrer no s'obre, Gemma. Aquest carrer no s'obre, però lògicament s'ha de donar entrada i sortida a tot el veïnat que tingui allà algun al pàrquing. Això ens ha passat el mateix que el casc antic. Per exemple, el carrer el que puja cap al vapor és... Martí Costa, s'han posat unes jardineres i una senyalització, lògicament, de que només poden accedir a aquell carrer els veïns. S'intenta detallar perquè no hi hagi pas de la ciutadania en general, però, lògicament, s'ha de deixar obert perquè tot el veïnatge que tenen entrades de pàrquings puguin entrar i sortir amb tota tranquil·litat. T'ho miraré també i et contestarem exactament, Gemma. Ara, de moment, no s'obrirà, doctor Trueta. No, és que jo ara, si et digués una cosa, t'enganyaria, perquè tenim tants carrers oberts que no et sabria dir les direccions per on es pot entrar, per on es pot sortir. Després queden molt amples i molt bé. Queden molt bé. Hi ha edificis que fins i tot ara llueixen més, perquè aquelles voreres que teníem que no servien per res, que la gent al final havíem d'anar pel mig del carrer, la veritat és que ara en plataforma única queden espectaculars. També hem estat molt prudents i abans de fer plataformes úniques també hem tingut en compte el que no faltessin aparcaments. Per això hem fet també l'aparcament davant del parc municipal, perquè s'han de fer aquests aparcaments una mica dissuasoris, s'han de fer plataformes úniques per garantir la seguretat de les persones, però lògicament també s'ha de preveure que aquests aparcaments que traiem dels carrers interiors, que es pugui haver-hi places per poder aparcar. Per tant, jo penso que està tot molt ben lligadet i que, bueno, que cada vegada tindrem una ciutat més segura i més per les persones, que en realitat és el que pretenem. Bueno, doncs moltes gràcies, Isabel. Doncs gràcies a tu i t'esperem un altre dia. Vinga, bon gràcies, dia. Bon dia. Adéu, ens veiem, adéu. Doncs aquesta ha estat la primera trucada, la que ens ha fet la Gemma i que ha fet servir el telèfon del directe, el 93 574 13 14. Una altra de les persones que se'ns ha adreçat, i ja sabeu que estem més que disposats a rebre doncs, totes les trucades, és una persona, la Susana, que ens ha fet arribar un WhatsApp d'àudio. Hola, buenos días. Yo quisiera hacer, bueno, más que una pregunta, un comentario, si puede ser. Me gustaría que, por favor, la señora alcaldesa explicara a todos los habitantes de Santa Perpetua el motivo por el cual este año no ha habido caramelos en la cabalgata de Reyes. Sé que por las redes sociales ahí está habiendo muchos comentarios y me gustaría que la alcaldesa por fin pudiera finiquitar este tema explicando el motivo por el que no hubo caramelos. Después también quería preguntarle el motivo por el cual todo el pueblo está lleno de confeti, incluso no habiendo pasado la cabalgata por esas zonas. Gracias. Doncs ja sabeu, aquesta és una altra manera d'adreçar-vos, enviar-nos un WhatsApp d'àudio al 608-74-8018. Isabel. Mireu, sí, és veritat el que diu la Susana. Aquest tema ha provocat, doncs, molta discussió i molts punts de vista i molts parers i opinions a la xarxa, com tants altres temes, Hi han hagut opinions en contra i opinions a favor, com sol passar sempre amb totes les coses. Caramels a la cabalgata. Mireu, l'any passat no hi van haver-hi caramels i vam poder comprovar que la cabalgata era molt més segura, que les persones que anaven a veure la cabalgata la podien veure amb tranquil·litat, que disfrutaven i es fixaven de tot el que allà es movia i no s'estava pendent només de si queien caramels per agafar-los i recollir-los. És que penseu que ens havíem trobat persones amb paraigües que els giraven al revés per recollir caramels. Havíem arribat a un punt, molta gent m'ho deia, és que estàs veient la caravana i et donen cops de colzes per poder agafar aquell caramel. No es anava a veure la cabalgata, es anava a recollir caramels, que, lògicament, quan es dona alguna cosa sempre és molt atractiu, però es perdia el sentit d'anar a veure la cabalgata. Es perdia
aquell disfrutar realment del treball de les entitats i associacions que han estat treballant durant mesos per poder guarnir. I ho vull agrair una vegada més a totes les entitats a nivell educatiu, a nivell esportiu, a nivell cultural, que una vegada més han dedicat temps de la seva vida a poder guarnir i poder decorar una cabalgata per acompanyar els Reis amb aquesta nit tan màgica per totes les criatures. Jo entenc que hi pugui haver-hi gent que no hi estiguin d'acord, evidentment, només faltaria, però la veritat és que nosaltres n'estem molt contents. Han vingut moltes persones a felicitar-nos i a dir que aquest any hem disfrutat la cabalgata amb tranquil·litat. Hi ha un altre problema, que la canalleta que van a les carrosses tiren els caramels. Com sabeu, ara, per seguretat i per llei, estem obligats a tancar tot el recinte o per on passa la cabalgata amb tanques. La canalleta que van a dalt de la carrossa tiren els caramels, però no tenen la suficient força com per arribar les persones a l'altra banda de la tanca. Llavors, què passava? Jo ho havia vist. Obrir les tanques per anar a buscar els caramels. Se't fiquen a sota les rodes dels camions. No vull entrar ja amb les persones que han pogut morir perquè, desgraciadament, un accident pot ser-hi a tot arreu. Però sempre i quan evitem situacions d'inseguretat, millor que millor. Amb totes les entitats es va prendre la decisió abans de la cabalgata amb totes les entitats que participaven de no tirar caramels. L'Ajuntament hi va estar més que d'acord, perquè realment pensem que és un dia per anar a disfrutar, per anar a veure els Reis i no aquesta obsessió típica, perquè han sigut molts anys de tirar caramels i la gent ho esperen, i sempre quan hi ha un canvi, doncs sempre necessitem un procés d'adaptació. Però la veritat és que n'estem molt contents i de moment, a no ser que hi hagi un altre debat, una altra circumstància, però de moment estem molt convençuts de que ha estat una cabalgata tranquil·la, segura, que la gent l'ha pogut disfrutar, i que s'ho ha passat bé i s'ha anat realment a veure la cabalgata, que és la finalitat d'aquella nit. El tema confeti ho sabem, que per més que neteges, jo m'hi he trobat de vegades que al final d'any a casa tires confeti i encara l'any següent encara et surt algun paperet de sota d'alguna cadira. Però, en 4 dies acabarà d'estar el poble net. La veritat és que a la Rambla jo he vist fotografies que va ser una passada i van haver criatures que s'hi van quedar i famílies 2 hores més, perquè he parlat amb ells i m'ho han comentat, jugant amb el confeti a la Rambla. Sé que és diferent, sé que no té res a veure, però s'ho van passar molt bé. Van agrair la tranquil·litat, la seguretat i que s'ho havien passat molt bé. I després també el comentari que fa molta gent a les xarxes, i que també m'ho han comentat personalment, No, si al final la cosa era anar a recollir caramels, si al final tampoc ni ens els mengem. Doncs escolta, no cal tampoc posar en una situació d'inseguretat a les persones per acabar recollint 4 caramels que al final els acabes llançant i no te'ls acabes ni menjant. Va ser una decisió i jo entenc les persones que tenen una altra opinió, ho entenc perfectament, però són d'aquelles decisions que s'han de prendre, que l'hem pres, que hem assumit els riscos i les diferents opinions, i de moment, repeteixo, estem contents de com ha anat i, per tant, continuarem. També us haig de dir que, parlant amb alcaldes i alcaldesses de municipis veïns, potser no ho han fet aquest any perquè les eleccions estan a la vora i són un condicionant, i això tampoc no ho hem d'amagar. Sabem que prendre una decisió d'aquesta suposa unes crítiques que nosaltres ja teníem clar que les havíem d'assumir, i altres municipis doncs ho han comentat. Aquest any no ho hem fet per aquest motiu, però no descartem fer-ho l'any que ve. Per tant, escolta'm, són decisions que es prenen, les hem pres amb tot el convenciment que era millor per la nostra ciutadania, sobretot per temes de seguretat, i perquè quan hem vist el resultat, tot i que hi pot haver persones, repeteixo, que els hi pot semblar millor doncs d'una altra manera, hem pres la decisió, assumim les crítiques, però pensem que ha estat una molt bona cabalgata, que hi ha hagut 600 persones que han sortit al carrer, que han fet l'alegria de tots els... Jo dic dels infants, però dels infants i dels grans, perquè quan estàs allà, jo he disfrutat a la Central de Reis com un infant, he disfrutat a la cabalgata com un infant, veure les carones de les criatures, això no té preu, i realment ha anat molt bé, i n'estem molt contents de com ha funcionat la cabalgata aquest any. Doncs ja veieu, tenim un WhatsApp d'àudio, una trucada, i ara tenim una altra trucada. Bon dia. Hola, buenos días.
És la Rosa. Bon dia, molt Rosa. Molt bon dia, Rosa, que estàs encostipada. Sí, bastante. Ja t'ho notem amb la veu. Sí, és un poco rara, ¿verdad? Bueno, feliz año a todos. Igualment, Rosa. Oye, mira, Isabel, era para decirte que hagas un toque por aquí, por este barrio de... De l'Empedrat. Anselmo Clavé. Sí. Porque el barrendero, pues, aquí no aparece. Y están las calles horribles. No de serpentina ni nada de eso. Sí, sí, sí. De eso, sino de basura, basura, basura. Mira, yo llevo viendo dos o tres mascarillas. Sí. En el mismo sitio hace 4 o 5 días. Pues no es normal, Rosa. Ya... La cabecera, es decir, que sí, no sí, es, sí. Sino, no digo de la cera está con cacas y demás. Pero las cacas secas y las mascarillas, papeles, en fin, sí. Porquería que hay en las calles, pues las mismas. Ayer es que me pasó una cosa. Digas. Yo para el líder y entonces bajaba un barrendero, no sí. sé quién, pero iba para como aquella dirección de calle. Y digo, ah, mira, pues va a barrer. Pero cuando volví al rato, que sabía pues más o menos... una hora o menos de una hora, sí. estaban los mismos, en los mismos sitios, la misma basura. Aquest carrer, Rosa, m'ho has comentat ja en alguna altra ocasió, i m'hi he trobat amb alguns carrers puntuals. Per mi, que són els límits d'un company o companya que neteja amb l'altre i no el fa ni l'un ni l'altre. No pateixis, em sap molt greu, aquestes coses, perquè realment els companys de neteja ho fan molt bé, si esmeren molt, realment, i els hi aplaudim la feina perquè realment tenim un poble net, però és veritat que hi ha alguns carrers puntuals, m'ha passat també de vegades amb el carrer Genissala, que no sé si és límit d'un carrer amb l'altre i ni l'un ni l'altre ho fa, però algun problema tenim aquí. No pateixis, Rosa, que només arribar ara trucaré als companys de la SAM i els hi comentaré, i que mirin també això, si és que és un carrer límit entre un escombriaire i l'altre, i l'un per l'altre no es fa, que ho tinguin en compte, perquè ja m'ho has dit diverses vegades i no pot ser. Sí, sí, yo es que ahora es que da la casualidad que vas y vienen y pues están en el mismo sitio, está en la misma basura. ¿Cómo es posible? Que sí, que y sí. Y ayer, claro, vi que bajaba hoy, y se lo estaba comentando a mi marido cuando subíamos, cuando le dije, mira, pues va el barrendero. Claro. Va el mejor barre. Y cuando volvemos, digo, mira... No había barrendero, pero continuaban estando allí la brutícia. No había barrendero, es decir, que no se veía a nadie que estuviese barriendo por allí. Doncs, Rosa, t'agraeixo molt la trucada i la informació, perquè si no ens ho dieu vosaltres, de vegades se'ns pot passar per alt, i no pateixis que només arribar ara els hi diré, no només que vagin a netejar, sinó que ho tinguin en compte i veure què passa, que no sigui, repeteixo, que l'un per l'altre sigui un carrer d'aquests límits que divideix la feina, la zona d'un escombriaire amb l'altre i que no el facin. Ara mateix ho passarem, Rosa. Moltes gràcies. Oye, digo que la cabalgada estuvo muy bonita. Va estar molt maca, Rosa, la veritat que sí. A mi me da igual lo de los caramelos, me da igual. Alguna persona em deia, abans, potser, com que tot era més escàs, doncs, bueno, els caramels, potser hi havia criatures que només menjaven caramels aquell dia, però és que avui en dia ja ni això, Rosa. I la seguretat ha d'anar per davant de tot, i la veritat que va anar molt bé. Muy bien, muy bien, muy bonita. Moltes gràcies, muy guapa. Una forta abraçada. Un abrazo. Una abraçada. Adiós, adiós. Doncs ja veieu, dues trucades, al 93-574-1314, un WhatsApp d'àudio que ens ha arribat al 608-748-018, però, com us dèiem, aquestes són les que tenen prioritat, però també ens arriben a vegades d'altra manera. Per exemple, a través del Facebook ens ha arribat un missatge que ens diu que ens parlava de que li diguéssim a l'alcaldessa que ara faran una altra pista de skate, i es pregunta, ha pensat a il·luminar millor la que ja hi ha i la il·luminació també de la pista d'atletisme que hi ha just al costat? Diuen que a l'hivern, a partir de les 5, ja no s'hi veu res i no es poden fer servir, i a més diuen que està en mal estat per falta de manteniment, i si les fa servir et pots lesionar.
No, no il·luminarem la pista d'esquei perquè aquesta pista d'esquei desapareixerà. Com es diu aquesta persona? No ho sabem. No ho sabem, l'hem demanat, però no ho sabem. Doncs aquesta oient. És que era perpetu no sé què al seu compte de Facebook, per tant, li vaig demanar, però no he tingut resposta. Cap problema, la informació la tenim. Doncs no s'il·luminarà perquè aquesta pista, al moment que tinguem fet l'esquei nou, doncs això anirà fora, ja no reuneix cap tipus de normativa i, a més, ja té molts anys, s'està utilitzant moltíssim i ja no està en condicions. La veritat és que aquesta pista d'esquei ha estat molt demanada, és d'aquelles obres que les he tingut sempre presents perquè m'ho han demanat molta canalleta, sobretot adolescents, 12, 13, 14, 15 anys, i n'hi ha alguns potser que ja són pares i encara no l'hem feta, i les coses s'han de dir. Però, sempre arriba el moment que finalment la podem fer i ha arribat el moment. Dir que les obres van començar aquest passat dilluns, són per dotar-nos d'un esquei que substituirà aquest vell, per tant, aquest, una vegada tinguem fet el nou, es desmuntarà i es traurà. I aquest nou equipament esportiu respon a la demanda, com us deia, de joves de Santa Perpètua, aficionat a la pràctica de diverses modalitats d'activitats recreatives i esportives vinculades no només a aquests patinets, sinó a patinets, a bicicletes, tot el que sigui aquests petits elements de rodes, que realment fan virgueries, alguna vegada m'hi he passat per allà, i realment disfruten moltíssim. En aquest sentit, la pista ha estat desenvolupada en col·laboració amb aquests nous usuaris. Ens hem reunit amb aquests joves, ens han explicat quines eren les necessitats, què els hi agradaria que hi hagués amb aquesta pista, i amb la mesura de les possibilitats i amb el pressupost que teníem, s'ha intentat atendre aquestes demandes. Aquest espai estarà especialment dissenyat per la pràctica de l'esquei, tot i que també serà apte per la resta de modalitats d'esports, com us comentava el BMX, el roller, totes aquestes coses que ara fan el jovent i que s'ho passen tan superbé. Per tant, una vegada tinguem l'esquei nou fet, que està al parc dels Ametllers, que va començar aquest dilluns passat, es desmuntarà el que tenim, i, per altra banda, estudiarem la possibilitat d'il·luminació a la pista d'atletisme, perquè l'esquei el traurem, però és veritat que ja tenim una pisteta que hi va gent a fer esport i a córrer, i allò és veritat que a partir d'una hora no hi ha massa il·luminació i queda molt fosc. Per tant, són dues coses separades, un desapareix, però la pista d'atletisme mirarem a veure quina possibilitat tenim de posar una mica d'il·luminació. Però realment agraeixo a totes les aportacions que ens han fet aquest jovent, no només els d'ara que hem estat treballant amb ells, sinó els que anys anteriors ens han vingut a reclamar aquest equipament, i esperem i desitgem que el disfrutin amb la mateixa il·lusió que l'estem fent, perquè realment hem trigat una mica, però quedarà un skate molt, molt xulo, i els joves així mateix ens ho han fet arribar, de que serà un skate que per aquí als voltants no n'hi haurà cap com aquest, ni per el tipus d'aquests forats que ells ens han dit com han de ser, perquè nosaltres la veritat és que ho desconeixíem bastant. Evidentment que hi ha empreses especialitzades, però volíem sentir l'opinió dels nostres joves, ni per la grandària, perquè realment serà xulo i serà molt gran. Per tant, a disfrutar-lo. D'aquí 3 mesos esperem que ja estigui fet. Per ja tant, podrem córrer. Ja podrem comprovar, aviam, què és el que ens diuen. Nosaltres continuem amb les línies obertes, però sí que és veritat que en la passada edició es van quedar algunes preguntes sense resposta, perquè en aquell moment l'alcaldessa no tenia la resposta, però que vol respondre ara. Una era el Juan, que ens parlava sobre velocitat a l'avinguda de l'Estel Ibèrica. Sí. El Juan ens comentava el tema de velocitat a l'avinguda Estel Ibèrica, i en aquest punt, ja ho hem dit en altres ocasions, però hi torno, en aquest punt es fan controls periòdics de velocitat que mostren el grau moderat d'indisciplina que han motivat la interposició de sancions en determinats casos, amb pèrdua de punts fins i tot del permís de conduir de les persones denunciades. La veritat és que no hi ha molts casos que moltes persones que superin la limitació de velocitat, però sí que és veritat que aquells que hi ha, doncs se'ns posen els pèls de punta perquè veiem que hi pot haver-hi un accident. Per tant, es posen els radars, s'interposen aquestes sancions, i algú que ha anat més ràpid realment del que tocava, fins i tot ha perdut punts amb aquestes persones que s'han denunciat.
Abans, antigament, hi havia hagut elements reductors de la velocitat, que és des de dalt de la rotonda baixant cap a Mascosta, però amb alguna de les actuacions de manteniment periòdic fetes en els darrers temps, es va optar per retirar-les atenent els criteris d'ordenació de l'espai públic i el seu manteniment, doncs, bueno, seguint una miqueta el criteri dels tècnics de la casa. Actualment s'estan fent 2 dies de controls de velocitat al mes per tal de tenir en compte les velocitats i posar sancions a aquells que no compleixin amb la normativa, i és evident que el problema, pel que ens comenta el Juan, continua existint i, per tant, tornarem a estudiar, tornarem a veure amb el servei corresponent que tornin a reposar aquests elements reductors de velocitat. La policia local continuarà fent aquests controls i mantenint una especial vigilància d'aquests vials, però ens tornarem a replantejar, perquè si realment només amb els controls i amb les sancions continuem tenint persones que continuen superant aquest límit de velocitat, doncs haurem de prendre alguna decisió, perquè, repeteixo, amb això i amb altres temes que hem estat parlant, la seguretat va per endavant de tot. També el Joaquim ens parlava de zona d'aparcament a la zona de la plaça de l'Església, també en el línia directa del desembre. El Joaquim. El Joaquim, sí. Sí. Ho hem estat mirant, i en relació a aquesta petició ja hem donat l'ordre d'augmentar la vigilància durant un temps per reduir l'incivisme que va argumentar el Joaquim, veí que ens va plantejar el problema. Com vaig exposar, és una zona complexa, especialment el que és a la plaça de l'Església, pel conjunt de serveis que es concentren en aquesta zona. I per aquest motiu, el marge de tolerància que venim aplicant habitualment és una mica més ampli que el que podem aplicar en altres punts del municipi. Hi ha molta activitat comercial i, bueno, s'ha d'entrar a la càrrega, a la descàrrega, tot i que jo penso que el Joaquim, a part d'això, que segurament ho entén, deu veure altres infraccions que no són concretament aquestes, i per això es queixa, amb tota la raó. També cal tenir en compte l'especial complexitat de la circulació del centre vila i, sobretot, aquests darrers mesos que hem estat amb obres. Com hem tingut aquestes obres que s'han desenvolupat de forma simultània en diferents carrers i que també ha estat tinguda en compte a l'hora d'aplicar una tolerància una miqueta més àmplia, ateses les dificultats sorgides de la mobilitat urbana. Hem tingut allò que aquella feina, com hem comentat abans, amb el tema pandèmia, hem hagut de fer les obres d'aquests carrers tots alhora, tots de manera simultània, per tant, hi ha hagut una mica més de tolerància a l'hora dels aparcaments, que no pas es tindrà a partir d'ara, que ja estan pràcticament tots els carrers acabats, que ja hi ha totes les indicacions d'on es pot aparcar i on sí es pot aparcar, i per tant s'han de tornar a complir les normes de seguretat. Per tant, esperem, Joaquim, tot i així, com que ho vam comentar i no és la primera vegada que un veí de la zona ens ho havia dit, vam parlar amb la policia i estan fent unes actuacions més intensives que no pas en altres moments o que en altres llocs, perquè el Joaquim ens va indicar que aquí teníem un problema i, per tant, estem fent el seguiment més de la vora. Esperem i desitgem que aquelles persones que incompleixen i que tenen actituds incíviques, doncs, d'una vegada per totes, encara que sigui a força de multes, doncs ho deixin de fer. Sí, crec recordar que ell comentava que anava amb moto i es trobava, per exemple, clar, que hi havia vehicles, fins i tot furgonetes, en les zones de motos. A les zones de motos, d'aparcament de motos. I el xamfrans també, que ens havien comentat, aquelles zones ratllades grogues que fa que pugui la gent girar millor, doncs també hi havia gent aparcada. O motos aparcades en llocs d'aparcaments de cotxes. A veure, hi ha alguna cosa que es pot entendre pels motius que he dit, eh? Però n'hi ha d'altres que no. N'hi ha d'altres, doncs, que l'incivisme encara el tenim una mica present, per sort, per una minoria de persones, però aquesta minoria encara, doncs, no afavoreixen la bona circulació i la bona entesa entre el veïnat. Doncs encara queda una resposta, que era el Juan Jesús, que demanava si es podia col·locar a l'Avinguda de Girona, en tot el passeig, en tot el bulevard, si es podria col·locar una font, perquè havia quedat un passeig molt xulo, però que no hi havia cap font. I que el Juan Jesús també ens deia, i és veritat, el passeig de la Florida, qualsevol d'aquests vials de passeig, que hi ha molta gent que camina, sempre hi tenim una o més fonts. I realment l'hem estudiat. Clar, també tenia raó el Juan Jesús, que abans l'Avinguda de Girona era més curteta, i per tant potser no tenia tant sentit, però haver fet les obres allargant-la pràcticament fins a l'escola
la Santa Perpètua, doncs ja és una altra realitat. L'hem estudiat, Juan Jesús, i la instal·lació d'una font pública al passeig central del que és l'Avinguda Girona, i tal i com ens va suggerir, s'ha decidit acceptar la teva proposta i li vam passar l'encomana a la Brigada d'Obres i s'està estudiant per veure quin és el millor punt al llarg de tot el passeig per poder-la posar, i ara ja estem en la fase de la compra de la font per tal de poder-la instal·lar. És possible, vaig preguntar, vale, però més o menys per quan? Perquè diem que ho farem, però les persones que ens escolten volen saber més o menys. I em van dir que als voltants de Setmana Santa, que aquest any ens cau bastant aviat, que als voltants de Setmana Santa creuen que ens hauran pogut subministrar la font i, paral·lelament, s'està mirant quin és el millor punt, i instal·lar la font és poca feina. Per tant, si la font ens arriba amb temps i no tenim cap retras, al voltant de Setmana Santa, Juan Jesús, podem tenir la font instal·lada al que és el passeig de l'Avinguda Girona. Doncs, doncs una pregunta que, mireu, una queixa que té resposta ràpida en aquest cas, perquè és una cosa que és factible, i a vegades és el que comenta moltes vegades l'alcaldessa, que a vegades més ulls veuen més coses. Les persones que passegen cada dia per allà, hi ha un moment que dius, ostres, ara tinc set, no hi ha font, se'n donen compte. Jo no me passejo per tots els racons del poble, ni te'n dones compte. Hi ha aquells camins més habituals que no tothom fem, els fem tots. Ara aquests dies he estat sortint una mica a passejar. Doncs bé, no te'n dones compte de coses, quan vas caminant i una vorera que li falten dues rajoles, o un arbre que potser s'hauria de podar les branques de sota perquè passejant topes i... Doncs totes aquestes cosetes s'agraeixen de que la gent ens les facin arribar perquè realment hi podem posar solució. N'hi ha algunes que, si és que no, també hem de donar la resposta del que no. I les que realment es poden acceptar, doncs, escolta, agraïts i a fer-les. Doncs anem a veure, perquè sembla que, encara que passin ja 2 minuts de les 10, però que ens ha arribat un darrer WhatsApp d'àudio. Anem a veure, aviam, si podem escoltar aquesta persona. Es la Milagros. Milagros, muy bien. Hola, buenos días. Pues yo me dirijo a la alcaldesa para decir y comunicar que es una vergüenza cómo tenemos el pueblo en general, las calles todas sucias, y creo que los técnicos de limpieza o quien se encargue de este tema, pues se le tendrían que poner un poquito las pilas. Muchas gracias. A veure, Milagros, amb tots els respectes, eh? Jo tots els carrers bruts de Santa Perpètua no ho comparteixo. Una altra cosa és, com ha dit la Rosa, escolta'm, hi ha un punt concretament que aquí passa alguna cosa perquè està brut. Vinga, doncs som-hi, anem a mirar què passa i el netegem. Moltes vegades ens acostumem, i a més està bé, que la pretensió sigui que de cada vegada anar a millor i el nivell d'exigència cada vegada sigui més gran, però també hem de saber... No passar segons quines ratlles vermelles. Jo considero que tenim una plantilla de companys i companyes que netegen el carrer, que ho fan molt bé, que molta gent se t'acosti i et feliciti i dius, ostres, tenim aquesta noia o tenim aquest noi que realment, a part de ser agradable, doncs neteja molt bé i ens mantenen el poble en condicions. Molta gent que ve de fora, el primer que ens diuen és quantes zones verdes hi ha en aquest municipi i el tema de la neteja, que el veuen bé. No per això ens hem de relaxar, ni molt menys, eh? Cada vegada hem d'anar més. Però jo el que sí que t'agrairia, Milagros, que fessis arribar als nostres companys de mitjans de comunicació aquelles zones que tu consideres que podrien estar millor. I, evidentment, com repeteixo, ens ha dit la Rosa, anirem, ens ho mirarem i netejarem i farem el que calgui i fins i tot veure si hi ha algun problema perquè aquest sigui un punt negre. Ara, el poble en general, jo, de veritat, valoro moltíssim la feina que fan tots aquests companys i companyes. Penso que fan una feina molt ben feta i dir que tenim tot el poble brut, això sí que no ho comparteixo. Però t'agrairé, t'agrairé, Milagros, que ens facis arribar aquests punts que tu consideres que podrien estar millor i anirem i ens ho mirarem. Doncs aquesta sí ha estat la darrera intervenció avui en aquest primer Línia Directa amb l'alcaldessa de 2023. Emplacem a l'alcaldessa el proper dia 10 de febrer, que serà el següent Línia Directa d'aquest any. I, com sempre, moltíssimes gràcies, perquè, si no, és impossible fer aquest Línia Directa. Gràcies a tots els oients que ens han trucat, a totes les propostes que ens han fet, a tots els advertiments, que realment són ells els protagonistes, perquè si no hi fossin ells, aquest programa no tindria cap sentit. Per tant, el dia 10 de febrer tornarem a estar aquí. Moltes gràcies i bon dia. Doncs moltíssimes gràcies, bon dia. Us deixem ja amb el Fem Matí i l'Andrés Aracil.